Bon dia a totes i a totes. En primer lloc, moltíssimes gràcies per convidar-me a fer aquesta introducció, aquesta presentació, molt especialment al Joan, que ha estat mencionat ja anteriorment pel Jesús com a autèntic líder promotor d'aquest grup al llarg de tot aquest temps. En veure el programa em va semblar realment molt encertat poder començar amb una experiència de fora que ens permetés posar en context molts dels temes que voleu tractar avui i molt especialment doncs, que la persona i l'exemple escollit fos el de la República d'Irlanda. Irlanda i Catalunya aparentment no tenen molta proximitat, però si t'endinses una mica i coneixes una mica les dues realitats et dones compte que hi ha molts elements comuns. Tot just d'aquí 3 anys Irlanda celebrarà els seus 100 anys d'independència. Tots dos són països que han viscut durant molt temps amb un pes molt important de l'Església Catòlica en les vides de les persones, amb els costums, amb les formes de fer. Tots dos, per raons diferents, durant força temps han estat països que, dels quals ha migrat més gent. Tots dos han passat per situacions molt recents de penúries i dificultats econòmiques per motius molt similars. Tots dos en els últims anys han rebut un fort impacte de persones immigrades d'altres països, en el cas d'Irlanda doncs, de l'est d'Europa, països com Polònia o les repúbliques bàltiques han estat presents en la seva realitat i ho estan, i tots dos sembla que comencen a sortir d'aquesta situació problemàtica. Per tant, hi ha molts elements de context que són comuns i que expliquen que aquest sigui un molt bon exemple. Com veurem amb l'exposició, és un bon exemple també perquè a partir de l'any 2010 i per un impuls molt decidit per part del Ministeri de Justícia irlandès es va plantejar una reforma integral del sistema d'execució de penes. El model del Servei de Mesures Penals Alternatives o Probation i el model de presons vivien com en dos mons a part i es va prendre una decisió estratègica molt important que va ser juntar-los sota el mateix paraigües, però no només juntar-los, sinó introduir tota una sèrie d'elements estratègics que segurament el Rita ens explicarà, per tal de fer-los convergir amb una sola idea, amb un sol plantejament. I n'és prova anecdòtica però força estratègica el que la persona que fou escollida aquell any 2010 per dirigir tot aquest procés de canvi era precisament el director general de l'àrea de mesures penals alternatives, que va ser la persona escollida per liderar tot el procés de canvi a les presons. És a dir, des d'un primer moment es va voler donar un signe de que la comunitat, el retorn a la comunitat i l'obertura de les presons era la línia a seguir i la línia a implantar, amb el que tot això significava de canvi cultural, de formes de fer i de formes de pensar. Bé, només us volia donar aquesta petita pinzellada de context i ara passo a presentar-vos a la ponent d'avui, que és la Rita McHagen. Curiosament, llegint la seva biografia i la seva presentació, hi ha diversos trets que m'han cridat l'atenció i molt positivament. El primer d'ells és que va començar a treballar com a servidora pública l'any 1980, però fins a l'any 2007 no va començar a treballar en l'àmbit de l'execució penal, és a dir, que portava un llarguíssim bagatge i en aquest llarguíssim bagatge de servei públic no relacionat directament amb l'execució penal doncs exercia una funció doncs, que ens pot semblar molt curiosa, que era de inspectora d'Hisenda, és a dir, una persona que s'encarregava de portar a terme una tasca que pot semblar força allunyada. No tant perquè
alguna cosa hi havia, i ahir parlant, dinant amb ella, em va semblar descobrir-ho, que alguna cosa hi havia que l'estava conduint cap a aquest món, perquè la seva darrera tasca que va fer com a inspectora d'Hisenda va ser un treball d'investigació molt profitós sobre blanqueig de diners i crim organitzat. Per tant, ja a poc a poc va començar a entrar en un món on hi va entrar de ple el 2007 i on molt ràpidament el 2010 es va incorporar com un dels membres més actius d'acompanyament de tot aquest procés de canvi que tot just us insinuava. Al llarg de tots aquests més d'11 anys d'estada al Servei de Presons d'Irlanda, la Rita ha ocupat diverses posicions, molt relacionada sempre amb la gestió i la gestió del canvi i amb la millora o amb la recerca dels millors sistemes per organitzar i per aconseguir els resultats desitjats. La seva darrera responsabilitat, que és el motiu que la porta avui, és la direcció sobre el concepte de les presons obertes, que com veureu té matisos lleugerament diferents a com nosaltres entenem els centres oberts a Catalunya, però que té matisos realment importants, sobretot si pensem amb aquells perfils més complexos o amb aquells perfils amb els que nosaltres també els estem donant voltes de com garantir el màxim suport abans de la sortida a l'exterior de persones doncs, que probablement durant la seva evolució penitenciària no han tingut l'oportunitat de tenir aquest contacte. És a dir, tot aquest procés de preparació a la realitat postpenitenciària és el que la Rita ens explicarà com l'estan abordant des del sistema de presons d'Irlanda. Rita, it's a pleasure to have you with us. I'm very proud to introduce you to the audience, and the floor is yours. Thank you. És un gran plaer per mi que m'hagin demanat parlar avui en aquesta conferència i començaré donant-vos una revisió general d'aquest sistema de presons penitenciari a Irlanda. El desembre del 2017 teníem aproximadament 3.900 presoners al nostre sistema com a població penitenciària. Aquest sistema penitenciari irlandès és una agència independent executiva dins del Departament de Justícia, una responsabilitat política pel sistema penitenciari que forma part del Ministeri de Justícia, dirigit pel director general i amb el suport de 5 directoris. Tenim un personal d'aproximadament 3.945 presos, 110 d'aquests estan basats en el servei o la seu del sistema de penitenciari que tracta només de l'administració. Tenim 13 presons, centres penitenciaris a Irlanda, ara mateix, i 2 d'aquestes presons són obertes, open, Lockenhouse al nord-est i Shelton Abbey al sud-est. Aquests centres penitenciaris oberts els diem open centers en comptes de presons obertes, perquè nosaltres pensem que ens podem allunyar d'aquest concepte de presó. És una introducció de les persones al sistema penitenciari per tornar a la comunitat. El nostre pressupost anual és de 327 milions d'euros. Tradicionalment, el sistema penitenciari irlandès estava basat en el sistema britànic. Nosaltres miràvem la custòdia segura i protegida, una institució que es preocupava sobretot d'empresonar a les persones, tancar-les per donar un càstig i obtenir a canvi una retribució. Tanmateix, quan nosaltres mirem el sistema internacional, podem observar que els Estats Units, per exemple, tenen l'índex més elevat d'empresonament per càpita. I això es deu sobretot perquè si construïm una presó s'ha d'omplir. Hi ha també un element de presoners emmagatzemats en algunes jurisdiccions. Tanmateix, Irlanda té una actitud molt diferent respecte a la població penitenciària. El 2012, el grup de revisió d'execució penal va ser creat i això va portar a una manera diferent de pensar pel que fa a la població penitenciària. Nosaltres vam començar a pensar des del punt de vista estratègic, és a dir, quan calia
acabar amb la presó d'una població penitenciària determinada. Això, aquest diagrama ens dona una idea de com han augmentat les nostres xifres penitenciàries des de principis de l'any 2000 fins al 2010 i fins i tot 2012. El 2012, el grup de reforma de població penitenciària va preparar un informe que coincidia amb el lideratge d'un nou director general, Michael Douglas. Com he dit abans, Michael Douglas havia dirigit també el sistema de presó preventiva. I quan va ser anomenat com a cap del sistema penitenciari, això va començar un debat molt important i per primera vegada tots els grups van començar a treballar alhora, a l'uníson. Segurament observaran també a partir d'aquesta diapositiva i aquests diagrames que des de l'any 2012 en endavant va haver-hi una caiguda significativa en la població penitenciària a Irlanda. Això es va aconseguir per moltes raons. L'estratègia de replantejament també va portar a un programa de reinserció dins de la comunitat que explicaré més endavant a les meves diapositives. Aquesta diapositiva mostra el desglossament dels diferents grups criminals que en l'actualitat trobem al sistema penitenciari Open d'Irlanda. Lockenhouse, per exemple, és el centre que està basat al nord-oest d'Irlanda i Shelton Abbey, com he dit abans, està al sud-est. Segurament, quan han entrat, han vist uns documents relacionats amb aquests centres oberts que detallen exactament el tipus de règim penitenciari que estan funcionant els dos centres. I com podem veure també, tenim una xifra força elevada de persones que són culpables d'assassinat i homicidi i també conducció temerària. Nosaltres els tractem com el tipus d'ofensa més greu i aquestes persones en concret requereixen molt de tracte individual, molt de treball individual. És a dir, que tenen molts desafiaments per poder tornar a integrar-se dins de la comunitat. Després, dins del sistema penitenciari irlandès, en l'actualitat, tenim també aproximadament 450 persones convictes condemnats de per vida a cadena perpètua. D'aquests, 87 persones s'han reinsertat a la comunitat amb èxit i estan sota la supervisió del sistema de presó preventiva dins de la comunitat. I ara m'agradaria explicar una miqueta com funciona aquest directori d'operacions. Jo formo part d'aquesta institució i realment és el centre de decisions. Bé, potser no el centre de decisions, però sí que seria com els pulmons i el cor del sistema penitenciari irlandès. El director d'operacions coordina la gestió de les sentències dels convictes amb cada centre local. I m'estic referent al governador de cada presó en concret i al seu equip. El director el que fa és revisar l'evolució del convicte de manera regular durant tota la sentència amb tota la gestió local, els serveis terapèutics i també els serveis de presó preventiva, que tots estan ubicats al mateix centre dins d'una presó determinada. Evidentment, també hi ha molta cooperació entre agències, entre el que és el director de les presons i cada centre penitenciari. L'admissió garanteix que cada presoner i convicte està sota una custòdia en condicions humanitàries i segures.
assegures que tenen accés a serveis terapèutics per poder maximitzar les seves probabilitats de rehabilitació i també volem garantir que el presoner pugui mantenir relacions positives amb la seva família, els seus amics, perquè segur que això millora la perspectiva de la seva reintegració a l'associació un cop surti del centre penitenciari. Aquest director d'operacions també coordina la transferència de presoners entre les institucions i també organitzem els presoners abans d'acudir al judici i la transferència de convictes a l'hospital i també els programes de rehabilitació preventiva sempre que sigui apropiat. Ara donem un cop d'ull a les xifres que s'han assignat a aquests centres oberts des del 2007 fins al 2017. Les xifres s'han mantingut força constants, però sí que hi ha hagut un increment cap a finals del 2017. Aquestes xifres són les que tenen en els papers que els hi han entregat. Aquesta disminució es deu a una interpretació positiva per part del director d'operacions i vam parlar també amb els governadors dels diferents centres penitenciaris propers i com poden veure les xifres han tornat ara al nivell màxim 110 a Shelton Abbey i 125 a Logan House. M'agradaria explicar una miqueta de manera general quin és el personal que gestiona un centre penitenciari obert. Com podem veure també, cada centre obert està dirigit per un governador i compta amb un equip d'aproximadament entre 45 i 43 membres que són personal penitenciari contractat pel Servei de Presons de manera permanent. Inclouen, evidentment, els oficials de penitenciaris que són formats específicament i també tenim el cos d'infermeria també contractat pel servei penitenciari, però aquests assessors de problemes d'addicció són un servei de suport subministrat per una agència que és Emergency Ireland, que és un centre de serveis d'assessorament per problemes de drogadicció que treballen amb els departaments governamentals i també dins de la comunitat. Cada centre penitenciari o cada centre obert té un capellà. Aquests capellàs no sempre són a temps total, complet, però sí que estan disponibles 7 dies per setmana, tot el dia, segons requeriment dels serveis penitenciaris. Després tenim un cos de professorat. Quan dic que no són a temps complet és perquè alguns tenen altres feines i són part-time, però són contractats pel Departament d'Educació i són un servei de suport també i tenen un paper molt i molt important pel que fa a la rehabilitació dels convictes dins d'aquests centres oberts. També tenim altres serveis disponibles que inclouen l'accés a finançament del governament, com per exemple els funcionaris que s'encarreguen del sistema de rehabilitació que garanteixen que la persona que deixa el sistema penitenciari tingui una llar on anar i que no aniran al carrer, que tinguin una adreça permanent o semipermanent com a mínim. També tenen accés al representant de benestar comunitari, és a dir, un cos d'assessorament del ciutadà i un servei de biblioteques. Tradicionalment hauria estat una perspectiva molt curosa amb aquestes persones, però aquesta nova estratègia significa que en l'actualitat tots col·laborem i treballem amb un únic objectiu. En el sistema de presons tancades el personal seria dirigit només en una presó, però en el centre penitenciari obert seria el punt cinquè, és a dir, que no depèn tant dels recursos. Això s'aconsegueix sobretot perquè hi ha un element de confiança entre
el convicte, el personal i la direcció del sistema obert. I això capacita el convicte a agafar control del seu destí i també treballar amb aquestes persones per aconseguir els seus objectius. No cal dir, per tant, que el procés de selecció dels convictes per un centre obert ha de complir amb uns criteris determinats. I és un procés molt important. Els convictes han de complir amb els criteris següents per ser considerats per aquests centres. En primer lloc, han d'haver aconseguit un sistema de reintegració de presó preventiva de nivell determinat. És a dir, un cop formen part de la presó penitenciària, del centre penitenciària, treballen per aconseguir anar avançant, centrant-se en els objectius i tenen accés addicional, per tant, a comunicació amb la seva família. Tenen més trucades de telèfon per setmana, tenen més visites també i temps de visita, etc. El sistema penitenciari ha de comptar amb un informe sense problemes de disciplina en els 3 mesos anteriors, depèn de les circumstàncies, però en general busquem un període de no problemes disciplinaris durant 3 mesos, han d'estar sense accés a drogues i sense drogues quan arribin al centre penitenciari. Després, els presoners d'aquests centres oberts estan subjectes a proves aleatòries, sobretot després de passar un temps reintegrats a la comunitat. Això és per poder supervisar el seu propi progrés i també per ajudar aquests convictes a reajustar-se a la vida després de la presó. I també garanteix que aquests centres oberts com a tal són centres sense problemes de drogadicció. És a dir, que això és molt important per la influència positiva que tenen els conflictes sobre altres en aquests centres oberts. També mèdicament estem autoritzats a receptar dins d'aquests centres oberts, ja que hi ha un sistema de cura limitat i no hi ha realment accés fàcil als principals hospitals i també la cobertura mèdica és de dilluns a divendres. També és important pels convictes que arriben a un centre obert que siguin el que nosaltres anomenem no protecció, és a dir, que es puguin associar lliurement amb altres grups de convictes. A Irlanda, en l'actualitat, hi ha un problema amb els grups dins de les presons i segur que això ha influït també i ha tingut repercussions pel sistema penal aquí a Espanya. Tenim 2 grups rivals, el Kingdom i el Hot Fudge, i realment representa un problema preocupant en l'actualitat, no pel servei penitenciari, però sí pel Departament de Justícia en general. Nosaltres també hem de garantir que no hi ha més judicis pendents, és a dir, que les persones que venen a aquests centres oberts estan a la part final de la seva sentència i han d'estar disposats a fer una transferència al centre obert. Això seria el més important. No té sentit portar a una persona a un centre obert si aquesta persona no està disposada a comprometre's amb el règim de rehabilitació i de reintegració dins de la comunitat. No cal dir tampoc que també ens trobem amb problemes. Hi ha algunes persones que arriben a aquests centres oberts i se n'adonen que no està fet per ells. Probablement hi ha una falta de compromís o una mala actitud. Arriben al centre obert pensant que de manera automàtica això els donarà la llibertat provisional per poder fer el que vulguin i no estan disposats a comprometre's tanmateix amb els serveis recomanats que estan disponibles. De vegades ens trobem amb recidives dins de problemes de drogadicció.
si ens trobem en aquest tipus de situació, tant el governador com els serveis de suport normalment interactuen amb aquesta persona en concret, intenten treballar amb ell per superar aquests obstacles. Se'ls dona una segona oportunitat, probablement una tercera oportunitat també per interactuar amb els serveis i per integrar-se. Nosaltres trobem que la majoria de persones necessiten un període d'assentament d'entre 6 i 8 setmanes, perquè és molt diferent del règim penitenciari al que estan habituats, sobretot si es tracta de convictes de llarg termini. Aquests centres oberts realment són presons sense parets, sense murs, sense clau. Per tant, la persona ha d'escollir el complir amb les normes, però també poden sortir sempre que vulguin. Si surten del centre o de l'entorn on estan assignats, de manera immediata són denunciats a un servei de la policia. Seran detinguts i tornaran a una presó tancada. Per tant, si una persona decideix no interactuar amb el sistema i incomplir les normes, estan assumint un risc molt elevat perquè estan limitant la seva probabilitat de gaudir d'un servei meravellós. Quin és el criteri de decisió per la selecció dels convictes per poder participar d'un centre obert? Aquests factors són considerats per la persona que pren les decisions dins del directori d'operacions. Tenim 4 persones que s'encarreguen dels 11 presoners. El factor més important és la gravetat i la natura del delicte. També considerem la durada de la sentència i la durada de la sentència que queda per complir. El risc de fuga també i el risc de seguretat pública és un factor important. Després considerem també les restriccions mèdiques. Per exemple, persones que depenen de la metadona no poden optar en l'actualitat en aquests centres oberts, però estem reavaluant aquesta situació en concret i aquest requisit en concret. I veig alguna sorpresa d'algunes persones que estan aquí entre el públic. Suposo que és perquè els centres oberts tradicionalment havien de fer front a persones que potser no eren drogodependents, però això ha canviat força els últims anys. I també perquè hem pogut omplir totes les places sense haver de considerar aquest grup en concret. Però ara la filosofia entre el director general i el servei penitenciari irlandès és que cal considerar tots els grups. També cal considerar persones que s'autolesionen o persones que tenen malalties greus, sobretot si hauran de seguir un tractament mèdic prolongat. I també cal mirar problemes de salut mental dels convictes, perquè tenim, evidentment, un servei de suport limitat per a aquestes persones que estan en l'actualitat en aquests centres oberts. Això és quelcom que estem estudiant també i que esperem millorar en els pròxims mesos. Estudiem les recomanacions del governador del centre tancat i els serveis penitenciaris, sobretot pel que fa als aspectes psicològics. Si el convicte estava abans en un centre obert, mirem com ha interactuat llavors en aquests serveis i per què s'està reconsiderant tornar d'un sistema tancat a un sistema obert. També la perspectiva de la policia sobre les relacions delictives del convicte. Això no determina a qui escollim, però sí que ens informa quan nosaltres estudiem el programa de presó preventiva que s'està aplicant o que és més adequat per un individu. I per últim, però això és molt important, mirem també la conducta i el nivell de compromís positiu de l'individu pel que fa al sistema penitenciari i als serveis penitenciaris. D'aquesta manera,
aquest sistema d'execució penal del 2014, el Servei Penitenciari Irlandès va desenvolupar un pla estratègic del 2016 al 2018. I realment aquest programa estava basat en un respecte mutu i en la col·laboració entre els diferents equips disciplinaris. El servei penitenciari interactuant amb aquest servei disciplinari i els convictes, així com el programa de presó preventiva. Hi ha tres pilars dins del pla estratègic de serveis penitenciaris irlandès. Primer, el suport al personal. Això va portar al desenvolupament d'un bon entorn de treball i un sentiment d'orgull, és a dir, que tothom treballa per aconseguir el mateix objectiu. Fomenta també la comunicació bilateral pels presoners i pel governador i el personal. Promou també el respecte mutu entre el personal i els convictes i crea també relacions positives que són col·laboratives i inclusives. També va portar la motivació del personal en els centres oberts per poder col·laborar amb un objectiu comú, per donar-nos resultats positius pels convictes i per la comunitat. Pel que fa als convictes, un equip multidisciplinari que treballa de manera coherent per aconseguir els millors resultats pels presoners a través d'una ampla gamma de serveis, com assessorament sobre addiccions, serveis de rehabilitació, educació i formació. Hi ha també un pla de sentència global pels convictes a través d'un sistema de coordinació de gestió de sentències integrat en cada una d'aquestes presons. I això va portar també al desenvolupament d'un estàndard bàsic sobre un règim potenciat, basat en recompenses. I també va portar a una millora de les visites d'amics i famílies, prolongant els temps de visita, maximitzant també la reintegració i el suport de la família. Això significa que el presoner tenia tot a guanyar i, de fet, en aquestes en dos centres penitenciaris vam aconseguir desenvolupar grups de família i que facilitaven, evidentment, la interacció amb els presoners, els nens més petits que podien venir a fer els deures amb un grup de deures de convictes amb els seus fills. Per últim, però no menys important, va ser l'element de suport a la víctima. I aquest va ser una part molt important del pla estratègic. És a dir, donar als presos un camí per corregir i responsabilitzar-se del seu comportament delictiu. Això s'aconsegueix a través de la participació en el programa Alternativa a la Violència amb un moderador per cada grup. També tenim grups de reflexió espiritual i un programa de meditació que està funcionant en aquests centres oberts. Tenim suport a través del grup dels samaritans, de la Creu Roja i també d'Alcohòlics Anònims. Com he dit abans, aquest sistema d'assessorament sobre addiccions intern el dona una organització governamental que es diu Merchants Key, que ajuda els convictes a fer front als problemes que els han portat a la seva conducta delictiva. Aquí l'actitud consisteix, per oposició a només reparar, sinó que fa que el convicte estudiï i reflexioni sobre a què ha portat de manera inicial al seu procés d'empresonament. Quan els convictes arriben a un centre obert, després del període de 6-8 setmanes d'introducció, quan l'equip del governador i els serveis de suport han tingut ja temps d'accedir a l'avaluació del seu compromís amb els diferents serveis i també amb tot el que pensen que és necessari demanar a cada convicte, llavors tenim una reunió de revisió. Aquestes reunions de revisió són múltiples i compten amb l'assistència del governador de la presó
amb l'equip multidisciplinar i també amb el representant del director d'operacions, normalment jo mateixa. I mirem el número de presoners en un dia determinat, estudiem quin tipus d'intervenció és més necessària i llavors s'assigna cada presoner en un programa determinat. La proposta de programa també coincideix amb la sentència que queda per complir i és un procés incremental mitjançant el qual algú pot optar a dos períodes de presó preventiva temporal, normalment escurtats, seguits per un nombre de períodes de dies lliures sense acompanyament, i això podria ser per trobar-se en un lloc neutral amb la família o potser anar a la seva comunitat a fer compres o anar a una cita mèdica o potser assistir a un curs universitari. Després, si no hi ha cap problema, el presoner té un període d'un cap de setmana lliure, un cap de setmana cada dos mesos, i això progressa a mesura que va progressant també la seva sentència. Està estructurat de la manera següent, perquè nosaltres volem garantir que hi hagi mínimes intervencions pels serveis. El presoner ha d'estar disposat a fer-se responsable de la situació i també complir amb la normativa i també mostrar que es pot confiar en ell. Nosaltres l'estructurem de la manera següent, perquè si algú té un excés de temps lliure massa aviat, pot perdre de vista el seu objectiu i això podria portar també a un deteriorament del programa i a una recidiva de la conducta delictiva, com per exemple en els casos de problemes de drogadicció. Des d'un punt de vista més pràctic, quines són les condicions d'aquestes sortides temporals? Quan un presoner demana una sortida temporal, nosaltres estudiem, com ja he dit, períodes que van de 8 del matí a 6 de la tarda, que són sortides diàries, i va progressant després a un període d'una nit fora, fins a 5 nits, i períodes més prolongats de sortides d'una setmana o més. Quan mirem períodes d'una setmana o més, és per facilitar a les persones que, de fet, tenen programes d'experiència laboral. Aquest període aprovat depèn de l'activitat, i això pot incloure, com he dit, cites a l'hospital, visites a la família, celebracions, el Nadal, que s'examina de manera separada, facilita també que els presos poden anar a un centre de formació a la universitat, experiència laboral, entrevistes per feina, començar a treballar, per exemple, i també alguns dels nostres convictes treballen en projectes comunitaris o per la seu del Servei Penitenciari Irlandès. De fet, una de les intervencions que el nostre director general Michael Dougland va introduir de manera immediata després de ser anomenat director general del Servei Penitenciari va ser l'assignació d'un grup de treball de l'Open House pel manteniment del terreny. Molts d'aquests presoners havien estat entrenats en horticultura i, per tant, hi havia una necessitat de fer servir aquestes competències que havien adquirit. La introducció dels presoners dins d'aquesta seu del Servei Penitenciari Irlandès va ser una gran maniobra pel que fa al nivell de confiança entre els serveis penitenciaris i la seva gestió i també a la mateixa població reclusa. Abans hauria estat molt més difícil, amb moltes més mesures de seguretat i amb una avaluació molt més estricta al voltant de la seu del Servei Penitenciari Irlandès, i probablement molts dels presos es trobaven en aquesta situació. Les sol·licituds de sortides temporals s'envien al governador amb una recomanació que després s'envien per ser aprovades pel director del centre d'operacions, com jo mateixa. Un cop aprovades,
i tot això es fa a través d'un sistema informàtic, un sistema desenvolupat especialment per la gestió de les presons, i llavors el convicte rep un formulari de sortida temporal acordant les condicions. Per tant, mentre està en aquest centre obert, acorda una bona conducta, no enviar missatges dins o fora de la presó, tornar a la presó a la data i a l'hora acordada, i això és de compliment obligatori. Si un presoner té dificultats per complir amb aquesta obligació en concret, nosaltres diem que ha de contactar amb el governador de la presó de manera immediata i llavors es prolongarà el temps segons les circumstàncies. Però si no estableixen cap contacte i passen de la data determinada, hi ha un període de fins a mitjanit i després aquest presoner de manera automàtica apareix dins d'un registre i una llista com a persona que pot ser detinguda i tornar després a un centre tancat. Evidentment, han d'acordar tornar sobris i no entrar dins de pubs, clubs, durant el temps d'aquesta sortida temporal. I això de vegades pot causar dificultats quan els convictes estan en sortides temporals per celebracions familiars, però han de complir amb aquesta condició en concret. I suposo que el que intentem promoure en aquest sentit és una manera diferent de celebrar les festes familiars. És a dir, que busquin més celebracions domèstiques i buscar també alternatives a la cultura de la beguda amb la que potser havien interactuat prèviament. També han d'acordar el compliment de la llei i quedar-se a l'adreça indicada. Després hi ha altres condicions específiques necessàries, com algunes persones que han de complir amb les condicions determinades o han de ser recollits del centre obert per un membre de la família i tornats directament al centre obert per un altre membre de la família. Tenim també la supervisió electrònica, però de moment ho fem servir només en circumstàncies molt limitades, i també alguns convictes tenen un accés restringit a zones específiques o persones específiques, i això es relaciona amb el seu delicte i pot estar relacionat també amb el servei de vinculació amb la víctima, que també funciona. I ara m'agradaria parlar de quins serveis estan disponibles pels convictes en un centre obert. Tenim un ampli ventall de programes educatius, desenvolupament personal, competències parentals, que són molt populars, cura de la comunitat. I després d'alguns estudis hem descobert que molts presoners tenen familiars d'edat avançada, i aquest programa de cura dins de la comunitat els ha donat la possibilitat de desenvolupar competències que després poden fer servir quan tornin a reintegrar-se dins de la societat. Tenir cura dels seus familiars d'edat avançada o potser tenir accés a oportunitats laborals. Després tenim assignatures pràctiques i acadèmiques com anglès, matemàtiques, tecnologia, economia domèstica, música, art, treball en fusta, de nivell bàsic a un nivell més sofisticat, 5. Que seria a nivell de secundària. I després alguns centres penitenciaris també tenen cursos universitaris oberts, open. I tots aquests cursos estan acreditats per un sistema de qualitat i s'imparteixen d'una manera madura i relaxada. I aquesta és una fotografia d'un dels nostres tallers. Després tenim tot un programa de formació i de treball dins d'aquests centres oberts, i l'oportunitat també per poder després encaixar en el mercat laboral. Tenim formació contínua en preparació d'aliments, higiene dels aliments, amb més formació després en una universitat local, experiència laboral en càtering amb un xef internacional local, i de fet aquesta persona en concret està basat
en el poble proper a l'Open House i ha tingut un paper molt proactiu pel que fa a programes per convictes al llarg dels anys. Després tenim un curs de formació on-site en horticultura, amb classes, amb un jardiner professional, després tenim un sistema de lavanderia, després tenim habilitats i competències per reparació de cotxes i de bicicletes, i els presoners també aprenen la producció de conreus en granges properes als centres oberts, neteja industrial i gestió de residus. De fet, el sistema de formació de cura d'animals ha donat als presoners l'oportunitat també de portar a la comunitat amb diferents projectes. Per exemple, el projecte Bohar, que inclou vaques lleteres a Ruanda i cabres a Etiòpia. Aquests animals són donats per les granges d'Irlanda i forma part també d'un sistema de formació de cabres, femelles i vaques femelles donades pels grangers que es posen en quarantena en aquests centres oberts durant un període determinat fins que es poden enviar al seu destí. Aquesta fotografia en concret, que no es veu molt bé, mostra una persona que s'encarrega d'una vaca lletera a Etiòpia. Altres projectes comunitaris que inclouen, per exemple, un sistema de bicicletes per a Àfrica, un projecte de bicicletes. Un projecte mitjançant el qual els nens que ja no fan servir les seves bicicletes les donen al centre obert. Hi ha un taller on els convictes s'encarreguen d'arreglar les bicicletes que no funcionen, garanteixen que funcionin bé i després formen part d'aquest projecte de bicicletes per Àfrica determinat. En aquests centres oberts també tenim un projecte d'horticultura que participa en la producció de flors pels hospicis de Northwest i Wicklow. I només l'any passat les vendes d'aquest projecte determinat van superar els 26.000 euros que es van donar a aquestes organitzacions sense ànim de lucre. El centre obert, per tant, comença amb les llavors, continua amb la supervisió de les plantes fins que es poden comercialitzar amb unes flors determinades. Després tenim grups de treball comunitaris que treballen també en la comunitat local pel que fa a diferents projectes de neteja, de pintura i de cura de zones comunes de cada localitat, i després els presoners i els centres oberts participen en marxes, en maratons i en maratons en bicicleta. I ara m'agradaria passar al programa de rehabilitació i de resocialització. El 2016, el sistema o el projecte d'empreses socials es va introduir a l'Open House, que inclou una cafeteria, un centre de jardineria i un centre de cotxes que està obert al públic i dona oportunitats fins a 25 presoners i està dirigit pels convictes que han rebut una formació interna en cada un d'aquests aspectes. És a dir, que els convictes el que fan és gestionar, treballar i fer servir la cafeteria, el centre de jardineria i de lloguer de cotxes. I de fet, fa un parell de cap de setmana vaig visitar aquest centre de lloguer de cotxes amb la meva família i em va impressionar moltíssim la manera de funcionar. De fet, un dels presoners, que és un convicte amb una sentència llarga, espera tornar aviat a la comunitat i va dir que tots els programes on havia participat al llarg dels seus 25 anys en el sistema penitenciari, el de la cafeteria havia estat el que més li havia beneficiat. Estava molt sorprès pel fet de que el governador el fes encarregat
d'aquest projecte en concret, o d'aquest element en concret del projecte, i va dir que per primer cop, els primers dies, probablement va tenir 6 atacs de pànic al dia, però que després va ser capaç d'aprofitar la seva oportunitat i ara està llest per tornar a la seva comunitat. Quan vaig conèixer primer aquesta persona fa un parell d'anys, era incapaç de pujar sola a un autobús d'un centre en concret i de fer tot el trajecte fins a Dublín per anar a una entrevista amb un altre projecte comunitari. Havia d'estar acompanyat i va ser acompanyat diverses vegades pels membres del personal perquè no creia ell mateix que de fet podia fer-ho sol. I ara ha arribat a una fase en què dedica períodes de sortides temporals i durant aquestes sortides és més que capaç de transmetre missatges amb el mànager del projecte, trobar on vol anar i la veritat és que ha guanyat molt en confiança. Com a part d'aquest programa de reintegració, amb aquests programes de resocialització, es va crear també un grup de teatre a l'Oaken House. Això data del 2017 només i compta amb el suport de l'actor Seamus O'Rourke. Aquest grup també participa molt activament amb diferents grups com la Creu Roja, el Men's Shed i també els Toastmasters. Aquesta fotografia que veiem aquí inclou el nostre director general, Michael Daglan, després Dominic Hemp, que és xef, té un restaurant i està organitzant la contractació d'un presoner que pràcticament ha complert amb tota la seva sentència. Al mig tenim el ministre de Justícia, Francis Chell, i al costat d'ella tenim el governador Moulins, que va ser el governador de l'Oaken House durant la implementació d'aquest projecte en concret, i l'última persona que veiem és Neven Maguire, que és un xef famós. I Neven Maguire és la persona que té aquest restaurant internacional, el Black Lion, i en l'actualitat ha contractat i format a 3 convictes de l'Oaken House. I quan arribarem amb l'estudi de cas, al final explicaré aquest programa en concret. M'agradaria cobrir una miqueta la cobertura sanitària dels presoners en aquests centres oberts. Aquesta és una fotografia feta a la costa atlàntica de Mullaghmore. Tenim un programa de salut i de fitness pels nostres presoners que inclou activitats a l'aire lliure. Això inclou caminates, surf. Després tenim el desenvolupament de l'accés al gimnàs, entrenament cardiovascular i de resistència. Nosaltres pensem que és molt important que els convictes tinguin nous interessos, perquè moltes persones, quan estan a la presó, van directament d'una formació molt limitada al món delictiu. És a dir, que no tenen cap hobby. I els hobbies que tenen no són bons hobbies. Per tant, nosaltres intentem desenvolupar interessos addicionals. En relació amb la cobertura sanitària, tenim una infermera de dilluns a divendres, un metge 3 matins per setmana. Tenim dentista que ve cada 2 setmanes, 2 sessions, i els convictes tenen accés a hospitals locals i a clíniques segons necessitat. Dins del sistema penitenciari hi ha un equivalent que es dona dins de la comunitat i de fet jo diria que degut a la provisió d'aquest servei de medicina de manera contínua, el nivell de cura probablement és millor que la comunitat. Part de l'estratègia penitenciària irlandesa i la nova manera de pensar i de col·laborar es reflecteix en el programa de
mesures preventives que ens ha portat a un programa de retorn comunitari. Aquest programa de retorn comunitari se centra sobretot en tractar de trencar el vincle del presoner en un món determinat i desenvolupar noves oportunitats. Per moltes persones és la primera experiència laboral. Aquest programa de retorn a la comunitat és un programa d'incentius, de sortides, i està gestionat amb el Servei Penitenciari Irlandès i el Servei de Presó Preventiva. Aquest sistema està a l'abast de persones que tenen sentències inferior a un any i té l'esponsor d'organitzacions sense ànim de lucre. Després tenim també unes condicions molt estrictes pel que fa a tots aquests programes. Els presoners han de complir amb la normativa i tenen només una oportunitat si decideixen fer-ho bé des del principi, perquè això implica a un gran nombre de persones. Per tant, nosaltres volem que sigui molt estricte i que realment sigui un programa d'incentius. El programa de retorn comunitari està destinat a presoners amb sentències d'entre 1 i 8 anys, amb bon comportament, que fan un esforç genuí per no tornar a cometre un delicte. El programa té moltes iniciatives conjuntes i des del 2016 fins al 2018 s'han beneficiat més de 2.871 presoners. Aquests centres oberts contribueixen a això de manera activa, participant en aquest programa amb 947 participants dels centres oberts, que representen el 45% de tots els participants. Quan parlo de ràtio de compliment del 90%, això vol dir que el 90% d'aquells que han passat pel sistema al llarg d'aquests 8 anys no han tornat a delinquir. Aquesta diapositiva en concret ens mostra el programa de retorn a la comunitat, com es relaciona amb la població penitenciària. La participació en aquest programa ha augmentat i, per tant, la població penitenciària ha disminuït. I això es deu a que nosaltres hauríem tingut en el passat un índex molt elevat de recidiva, de tornar a delinquir. Per tant, dels 2.061 persones, si el 90% d'ells no tornen a delinquir, això portaria a una disminució significativa. El retorn a la comunitat. Tenim també altres programes. El primer és que ja tenim uns programes d'ubicació laboral aprovats que són especialment beneficiosos pels presoners a llarg termini. Aquestes persones van directament dels centres oberts, se'ls dona el salari, segons la llei estan subjectes als impostos i la seguretat social. És a dir, que no només és la seva oportunitat laboral per a algunes persones, per tenir una feina com tothom, però també és la primera vegada que contribueixen a serveis públics. L'objectiu és millorar les seves competències per ajudar-los a comunicar-se fora de l'entorn penitenciari i desenvolupar també la capacitat de gestionar les seves pròpies finances i el seu temps. Poden formar part de la recomanació del Comitè de Revisió Penitenciari, que després va al sistema de presó preventiva i de sortides, i aquest és un sistema molt important quan s'està considerant la gestió de la sentència d'un convicte. La recomanació d'aquesta junta s'envia després al ministre de Justícia per ser aprovat i després forma part de la sentència individual de cada presoner i del seu plan de progressió, que s'implementa en un període de 18 a 36 mesos. Això seria, evidentment, per sentències més llargues i per sentències de per vida dins d'aquests centres oberts. L'objectiu, un cop més, és la reintegració a la comunitat. I quan parlo de la reintegració dels presos a la comunitat, quan aquestes persones han rebut una sentència de per vida a Irlanda, és una sentència de per vida. I quan es considera
que són adients per a aquestes sortides temporals encara estan sota la llicència del Departament de Justícia, el Ministeri de Justícia, i estan també sota la supervisió del sistema de presó preventiva. És a dir, que la gestió va des del servei de gestió de presons fins a aquest sistema de llibertat condicional. Aquestes persones s'espera que treballin de manera individual durant la resta de la seva vida amb l'oficial de llibertat condicional dins de la comunitat. En aquests serveis i centres oberts tenim, i els presoners tenen accés a un oficial de llibertat condicional que treballa estretament amb ells, amb cada persona, i els ajuda al plan de gestió de la seva sentència. Després treballen i introdueixen també el presoner a l'oficial de llibertat condicional dins de la comunitat, que és el que s'encarrega de la implementació d'un plan determinat. A Irlanda, tots els presoners de manera automàtica tenen un 25% de remissió de la seva sentència a partir d'aquest compromís. I això significa que si una persona rep una sentència de 4 anys, de manera automàtica només compleix 3 anys d'aquesta sentència. Nosaltres també tenim un sistema de potenciació de la remissió i això forma part de la nostra estratègia i de les noves tendències dins dels incentius pels presoners per part del director general, i també implica l'estudi dels presoners que s'han implicat en activitats autoritzades estructurades. És un sistema de recompenses, és a dir, que aquests que han participat en aquestes activitats miren la seva conducta delictiva i la raó de la seva conducta delictiva i poden sol·licitar també una remissió potenciada de més d'un període, però no més d'un trimestre, perdó, però no pot superar una tercera part de la seva sentència. Perquè aquest presoner pugui rebre aquesta remissió, el ministre ha d'estar satisfet amb la idea de que el presoner no torni a delinquir i pugui reintegrar-se dins de la comunitat. Les sol·licituds són examinades per un oficial dins del departament del director d'operacions i després de ser considerades, després de considerar aquesta sol·licitud i la informació donada per la Junta de Presoners, l'informe del governador i els serveis de suport, es pren una decisió en nom del Ministeri. Tenim també, en aquest programa determinat, és bastant exitós i el 60% de les sol·licituds reben aquesta remissió. El 40% restant se'ls ha d'explicar per què la seva sol·licitud no ha estat aprovada. De vegades es deu a la gravetat o la natura del seu delicte, però sovint es deu a que no s'han compromès de manera significativa amb un programa determinat que s'ha introduït dins de la presó. Però sí que tenen l'oportunitat de tornar a sol·licitar aquest programa si ho desitgen. Tanmateix, un nombre d'ells passa pel procés judicial i sol·liciten una revisió legal de la seva situació. Si bé aquests centres oberts són un cas d'èxit, sí que és veritat que ens enfrontem a desafiaments pel que fa a mantenir aquests centres oberts en funcionament i ens enfrontem a problemes pel que fa al manteniment d'un flux de candidats apropiats. Després, el problema de drogadicció i d'accés a drogues a la comunitat també és un problema. Després tenim una ubicació aïllada degut a la ubicació dels centres oberts. Hi ha avantatges i inconvenients. És positiu que fa que les persones s'allunyin de la distracció, dels diferents grups de problemes de drogadicció, etc., però alhora representa també un risc d'aïllament per a aquests convictes. Pot complicar les famílies, les visites, persones que han crescut a la ciutat troben que és molt difícil adaptar-se a la pau i a la solitud i al silenci del camp.
el personal també s'ha d'adaptar d'un règim basat en la seguretat a un règim de rehabilitació i d'integració. I això és un veritable desafiament i penso que ha funcionat gràcies al personal que està treballant dins d'aquests centres oberts. Després els presoners han de mostrar respecte per les normes del centre obert i en aquests centres oberts tenen accés al seu telèfon mòbil penitenciari i aquests telèfons mòbils són molt bàsics i no tenen accés a internet. Després hi ha visites no programades, no restringides, és a dir, que si ets un presoner d'un centre obert, qualsevol persona pot venir a visitar-te sense supervisió. Hi ha associació lliure amb altres presoners i no hi ha parets, murs ni barreres. I també hi ha reptes pel que fa als centres oberts per mantenir el suport i la cooperació de la comunitat local. I això s'ha aconseguit de manera incremental. Els centres oberts inicialment s'havien enfrontat amb un nivell més baix de delictes i probablement un element també de delictes del color blanc i delictes no violents, però això ha canviat al llarg dels anys i els últims 2 anys i mig, 3 anys, tenim també un nombre de presoners de per vida que compleixen amb els serveis dels centres oberts. I són aquestes persones que són les que més es beneficien d'aquests règims de centres oberts. És com un punt intermig entre la presó i el retorn a la comunitat. Aquests centres oberts, quina és la seva política? Això significa que estem treballant per aconseguir un objectiu comú i un vincle comú. El grup de revisió que hem instaurat en l'actualitat intenta determinar, pel que fa a la relació amb la política del centre obert, el següent. El fet de que hi hagi un abordatge consistent i transparent pel que fa a la selecció dels presoners dels centres oberts, que hi hagi una sol·licitud uniforme i compliment amb les nostres polítiques i també volem identificar i abordar problemes que en l'actualitat no s'estan tractant. I aquest treball és un treball en curs, però sí que m'agradaria dir que pel que fa als centres oberts és més aviat un procés de col·laboració. És a dir, que és el servei penitenciari irlandès amb el servei de llibertat condicional i el treball també amb els proveïdors de serveis com els assessors en temes de drogadicció, els representants de benestar comunitari i també la Junta o el Consell de Llibertat Condicional. En el passat aquests grups en concret haurien treballat de manera aïllada i independent, però en l'actualitat col·laborem i treballem de manera conjunta. El principal objectiu per nosaltres és reduir el nombre de convictes, sobretot aquells que s'han institucionalitzat perquè han passat a la presó gran part de la seva vida i que els retornem i convertim en persones que poden viure de manera independent dins de la comunitat i el que és més important també, que no tornin a delinquir. Aquesta és l'última diapositiva, però sí que m'agradaria, si tenim temps, mirar 2 casos. Sí? Tinc temps? Okay, I would just like to answer by finish off by thanking. M'agradaria acabar donant-vos les gràcies per la vostra atenció avui i també per donar-me l'oportunitat de compartir amb tots vosaltres la nostra experiència en el context irlandès. Gràcies. Much, gràcies.
Rita, per donar-nos una presentació tan completa i felicitats per tot el que heu aconseguit i tot el que ens heu mostrat. Sobretot, veure que esteu treballant amb un perfil del risc pel que fa a criminals, que realment és molt impressionant. Ara, no sé si teniu alguna pregunta i obrim ara l'oportunitat per fer-ho. Els models de presentació, en un s'incluïa ara el poder veure dos casos pràctics. Si entràvem en aquesta dinàmica en aquest moment ens sortíem completament de l'horari previst i segurament tota la jornada empataria els efectes, però el que sí que tenim són 10 minuts perquè podeu adreçar a la Rita les preguntes que us hagi suggerit la seva presentació. Us anima. For your presentation. Moltes gràcies per la seva presentació. Les empreses en les que es col·laboren són privades o públiques, o les dues coses. Vull dir, si hi ha algun tipus de recompensa per aquest tipus d'empreses que col·laboren amb persones que surten de presó o estan a punt de sortir. Gràcies. I didn't catch all of your question. He sentit tot, no m'havia posat l'auricular, però m'estàs preguntant si hi ha una recompensa pels grups que treballen per a aquestes persones? Doncs sí, hi ha una recompensa. És a dir, que estan informats. Bé, primer, tots aquests passen per un programa i un procés determinat. Hi ha una progressió pel que fa a aquest programa. És a dir, que per persones com el grup d'assessorament en temes de drogadicció, ja hi ha un programa instaurat i es pot treballar i desenvolupar dins de la comunitat. Però m'estàs preguntant en concret per alguna empresa? No, el que volia dir és que aquest tipus d'organitzacions, si són públiques o privades, com la cafeteria, per exemple. Si jo tinc una cafeteria i treballo allà, potser si contracto aquesta persona dins de la meva organització, pot haver-hi alguna recompensa per mi? Menys impostos, per exemple? No hi ha aquest tipus de intenció. No n'hi ha, però suposo que sí, gran part dels treballadors que agafen exconvictes pensen que estan contribuint i que estan tornant alguna cosa a la societat pel que fa a un presoner en concret. Ens hem trobat en una situació on el mànager va ser abordat per una premsa sensacionalista preguntant-li, ja saps que tens un convicte treballant per tu, què has de dir? I nosaltres diem que fa anys que estem treballant amb aquest sistema penitenciari irlandès i ho continuarem fent perquè nosaltres pensem que ens trobem en una situació privilegiada i a més estem donant a una persona que té un entorn no privilegiat des del punt de vista social i econòmic l'oportunitat de poder contribuir a la societat i la capacitat també de treballar com una persona normal per poder contribuir a la societat i per poder desenvolupar-se com a persona, desenvolupar les seves competències i també transmetre un missatge positiu pel que fa a la població penitenciària. Muchas gracias por la intervención. Creo que le podremos sacar mucho provecho también para aplicarla aquí en nuestro sistema. Una de las cosas que ens hem trobat o que tenim aquí a Catalunya especialment és el tema de les persones estrangeres no regularitzades. És un percentatge molt important. No sé si aquesta realitat també la tenen present a Irlanda i si això pues, contempla dintre d'aquest model de presó oberta que ens ha presentat. Molt bé, moltíssimes gràcies per la seva pregunta. Doncs nosaltres tenim un percentatge força elevat d'estrangers dins del sistema penitenciari. Alguns viuen de manera legal a Irlanda i altres són il·legals. Sí que ens plantegen desafiaments perquè venen d'entorns molt diferents. És a dir, que cal desenvolupar programes que els donin accés als serveis de suport
I també hem de ser molt conscients de les diferències culturals, diferències religioses, i adaptar-nos, com no. Bé, no als seus hàbits, però sí adaptar, per exemple, l'accés que tenen als serveis de capellania, per exemple. Als centres oberts, el capellà és una persona que dona assistència espiritual a tot tipus de religions. Però en les presons més grans tenim també una persona que té en compte i considera els requisits dels immigrants també, de diferents denominacions. Pel que fa als centres oberts, nosaltres hem tingut, bé, probablement hauríem tingut entre un 15 i 20% d'immigrants de manera simultània i que participen en els mateixos programes que la resta de presoners. Nosaltres hem vist que, sobretot pel que fa a la població asiàtica, han estat importats a Irlanda per treballar en plantacions de cànnabis i no saben ni en quin país hi són i treballen i tenen molt poques competències de comunicació, no parlen ni tan sols anglès. Supervisem aquestes persones i veiem que els convictes treballen molt bé amb ells perquè els ajuden dia rere dia a adaptar-se a la seva situació i se n'adonen que no han de tenir por, sinó que han de també aprofitar els serveis que se'ls ofereixen. Sovint, quan una persona és molt avançada pel que fa a la seva sentència, rebem la notificació d'una branca del Departament de Justícia que s'ha processat tota la burocràcia i que aquesta persona serà deportada. Pot ser una mica decepcionant per nosaltres, com a part de proveïdors dels serveis penitenciaris, perquè una persona que ha desenvolupat una sèrie de competències, que els hem format i entrenat, arriben a una situació on podrien fer alguna cosa amb la seva vida i ara se'ls envien de retorn al seu país. Aquestes persones tenen 14 dies durant els quals poden apel·lar a la sentència de deportació i de vegades ho aconsegueixen. I part d'aquest èxit es deu al seu compromís amb el servei i amb el programa que està a l'abast en aquests centres oberts. Hi ha una pregunta més? Jo en tenia una per... potser per acabar. Ahir vam comentar que la majoria dels companys que estan asseguts avui a la sala són juristes, treballen com a juristes, juristes criminòlegs en molts centres penitenciaris de Catalunya, i al llarg de la seva intervenció m'ha donat la sensació que la majoria de decisions són discrecionals de l'administració. No hi ha participació, no hi ha comunicació en els òrgans judicials, o com a mínim no m'ha semblat clar que hi hagués una supervisió. És això així? O en algun moment determinat hi ha alguna relació entre les decisions que es prenen i els òrgans judicials que en principi van imposar la sentència o que han de fer un seguiment? Yes, there is some communication. Sí que hi ha una certa comunicació i la comunicació és molt limitada pel que fa als presoners que tenen condemnes més breus, però pel que fa a les sentències més llargues i crims més greus, els presoners col·laboren amb les mesures de llibertat condicional mitjançant les quals es pot revisar la sentència al cap de 7 anys. Aquesta Junta de Llibertat Condicional treballa amb el presoner i col·labora també amb el que nosaltres anomenem el Comitè de Revisió del Presoner. Aquest Comitè de Revisió del Presoner està format pel governador, per els directors de l'equip disciplinari i també el director d'operacions. Nosaltres estudiem i revisem i avaluem el convicte cada 18 mesos i designem un programa
pel programa de llibertat condicional perquè entenguin quina ha estat l'evolució del presoner des del seu empresonament o la seva condemna a presó fins a l'actualitat. És a dir, que nosaltres també fem recomanacions pel que fa a com la sentència d'aquest presoner s'ha de gestionar en els propers 2-3 anys. Normalment amb un bloc de 6 mesos. I aquest comitè de llibertat condicional està d'acord o no amb les nostres recomanacions. Normalment està d'acord, les adapta lleugerament i aquestes recomanacions es presenten al ministre de Justícia, que és el que firma les recomanacions que tornen a la presó per ser implementades pel governador, pels serveis de suport penitenciari i també per cada individu en concret. Thank you indeed for... Les gràcies, doncs, per la seva presentació i ha estat molt impressionant i molt útil per tots nosaltres. Moltes gràcies.